El Baxi Manresa no ha pogut guanyar l'Unicaja de Màlaga i ha acabat perdent per 97-88 en un partit avançat de la Lliga ACB de bàsquetbol. Un partit jugat al Martín Carpena i on els homes de Pedro Martínez han fet un molt bon partit. Fins i tot han tingut contra les cordes en algun moment a l'Unicaja de Màlaga. Però el cert és que els malaguenys, entrenats per Ivonne Navarro, han tingut un moment d'inspiració brutal a la recta final del partit que ha estat impossible de superar per al Baxi Manresa. En la segunda parte han metido muchísimo de tres, los hemos aguantado yo creo que durante un rato bastante bien, pero luego era imposible porque ellos han seguido metiendo, también nos han hecho daño en el poste bajo. El que és cert, però, és que el Baxi Manresa necessita ja una victòria per poder garantir la continuïtat a la Lliga ACB de bàsquetbol. Necessita sumar una victòria més. Serà el proper diumenge? El proper diumenge, el Baxi Manresa juga a partir de les 8 del vespre al Congost davant del València. Fa molt temps que el Manresa no perd el Congost ha de ser clau. I a més, tot això en una setmana de celebracions. Celebracions per el títol de Lliga conquerit fa 25 temporades pel TDK Manresa. Diumenge, precisament, de 5 a 7 de la tarda a la plaça Cris Rei de Manresa, hi haurà una fan zone on hi haurà els jugadors que van guanyar aquella lliga, on hi haurà el trofeu de la Copa. Serà un dia de festa. Esperem que la festa continuï quan s'acabi el diumenge, perquè el Baxi Manresa ha estat capaç de guanyar el València, un partit que comença a les 8 del vespre i que ha de tenir el Congost com una autèntica caldera.